El que ha de fer el govern de la Generalitat és definir el límit de dèficit que vol per a l'any 2012, que creu que és raonable per a l'any 2012, plantar-se davant de Mariano Rajoy i preveure quina és l'alternativa política a aquest pacte fiscal que nosaltres proposem, com ja és conegut, la transició a la independència política i a l'estat propi.